La gent d'esquerres, els progressistes i els valencianistes, desitgem des de fa molts anys un canvi en les institucions valencianes i som conscients que aquest canvi ha de vindre de la mà d'un partit fort, d'un partit que, com el Partit Socialista del País Valencià, siga capaç d'aglutinar, de coordinar, d'impulsar, d'il·lusionar a la ciutadania i a les diverses forces polítiques i socials que se situen en el camp de l'esquerra i del valencianisme. I per a que aquest partit siga fort necessita també estar liderat per una persona que transmetisca força, il·lusió, capacitat, coratge, valentia per afrontar els canvis. Jorge Alarte és el meu amic, però a més d'amic és la persona, sens dubte, que va possibilitar aquest canvi, que farà possible les il·lusions dels valencians i valencianes que ens situem a l'esquerra, en el progrés, en el valencianisme, provocarà aquest canvi en les institucions, en la Generalitat Valenciana.